De cap per avall, com titelles penjades, giren els carrers, les cases i els camins, els arbres i els núvols, tot en renou de sons, mentre els rellotges marquen l'hora al revés. De cap per avall, amb els peus en l'aire, caminem per la vida sense rumb ni direcció. La lògica s'esmuny com aigua entre els dits i ens deixem portar per la dansa de l'atzar. De cap per avall, els somnis es confonen amb la realitat i el món és un mirall on tot s'inverteix i res és el que sembla, fins que ens adonem que estem al revés.